Veles e vents amb molts desig complir. Faem camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells veig el mar. Xaloc levant los deuen subvenir. A los amics lo grec que lo millor. Fent humils pregs al ventre montanal, que en son bufar l'ocia parcial, i que tots cinc complesquen mon retorn. Bullirà el mar com la cassola en forn, mudant color en l'estat natural, que mostrarà voler tot a res mal, que sobre si atur un punt al jorn. Ausiàs Marc és una singularitat amarga. Ausiàs Marc és el nostre William Shakespeare. A temps de cor de ser, de carn i fust, jo sóc aquest que em dic Ausiàs Marc. Ausiàs Marc és fill de pare vell i diu que nasqué d'un ventre trist. Fa 550 anys que ha mort, però va tindre una vida increïble i va escriure una poesia perpètua. 10.000 versos d'amor i de mort que han inspirat l'art i la vida. Aquells versos de bullirà la mar com a cassola al forn, que els peixos fugiran, que no tindran on amagar-se. Tot allò ho veiem de lo més actual, ho veiem i ens anava perfectament en el missatge que nosaltres volíem establir en l'espectacle. El grup de Vila-real, el Xarxa Teatre, ha begut dels seus versos per a crear l'espectacle Veles e vents, que ara fa 15 anys va néixer per a inaugurar el túnel del Canal de la Màniga. Crear una música molt mediterrània, una música que transpire l'univers valencià, la llum valenciana, però també la mar de Marc i la mar mediterrània, a fi de comptes, la mar nostra. És un visionari i és un visionari apocalíptic. Ventre trist, eixir m'ha fet natura. Naix l'any 1400 a Gandia, Ausiàs Marc, el més transcendent poeta que ha donat la nostra terra. Fill de Pere Marc, procurador del duc de Gandia i senyor de Beniarjó. Son pare era poeta i son tio Jaume també. Descendents de Pere Marc I, un notari de Barcelona establit a Gandia després de rebre terres i cases de mans del rei Jaume I, en el repartiment de 1249. La branca catalana dels Marc es queda a les terres d'Eramprunyà, l'actual Gavà. Este castell i estes terres són clau per a la memòria de la família. Sa mare, Elionor Ripoll, tenia 40 anys quan el va portar al món. Volien un home i el van batejar Ausiàs, el sant de l'amor pur. Eren membres de la noblesa i l'educaren per a ser cavaller. Gandia, en el segle XV, en l'època d'Ausiàs Marc, és una vila d'uns 500 focs, diuen les cròniques. Això vol dir uns 2.000 habitants, uns 2.000 habitants que viuen dins dels murs, dins de la trama urbana d'aquesta ciutat amurallada, el centre de la qual, la raó de ser de la qual, és la casa del senyor duc. Però la infantesa li dura ben poc. El 1409, Pere Marc designa el seu fill successor i hereu i li dona el senyoriu de Beniarjó, Pardines i Vernissa. Entra així Ausiàs en el món dels adults i només té 9 anys. Per a fer efectiva l'emancipació del fill, Pere Marc firma estos documents a Gandia amb el testimoni del duc Alfons el Vell.
el 8 de gener de 1409. Els hem trobat a l'Arxiu Ducal de Medinaceli, a Toledo, i ací hi ha escrit en llatí que l'infant Ausias és major de 8 anys, però menor de 9. És la primera vegada que es graven estos documents i són de gran importància perquè ací queda establit que Ausias March va néixer el 1400 i no el 1397, com s'havia pensat. Son pare Pere March mor als 77 anys. Este és el seu testament. Ausias té en aquest moment 13 anys i al servici del nou duc de Gandia es prepara per a ser cavaller. Per tant, és fàcil imaginar-nos-els així fent tots aquests jocs d'armes, jugant amb les espases, el tir d'arc, fins i tot aprenent les arts de la cetreria. Ell després serà famós i conegut com el falconer major del senyor rei. Pren-me així com el patró que em platja de sa gran nau e pensa ver castell. Veient lo cel és ser molt clar e vell, creu fermament d'un encor a s'atzasa. Ausias ha vist la mar des de les platges on ha nascut, les platges de la Safor, però té 20 anys i encara no l'ha vist bullir. La mar, per a March, crec que és la metàfora de l'amor, o una de les metàfores de l'amor predilectes. Per què? Perquè la mar és oscil·lant. La mar no és mai uniforme. La mar oscil·la entre la calma i la tempesta. I què és l'amor? L'oscil·lació permanent entre la calma i la tempesta, entre les passions sempre desfermades. Són els anys en què té el somni de ser cavaller i poeta. Per aconseguir-ho ha de fer-se a la mar i conèixer noves vides. Per això el donzell Ausias March respon que sí a la convocatòria d'Alfons el Magnànim i s'embarca en la seva primera aventura mediterrània al costat d'altres joves nobles i savis cavallers. És una experiència necessària per a tots els joves de la cavalleria. Servir del rei de la corona d'Aragó, servir el magnànim en els seus somnis, folls, que diuen els seus valencians contemporanis, absolutament bojos, perquè signifiquen una gran despesa i un cost polític enorme. Esta és la missiva on era convocat pel magnànim. Està en el llibre dels estols, que es conserva a la biblioteca de l'Església del Patriarca a València. Al principi de maig de 1420, l'estol reial salpa des del port dels Alfacs, a la desembocadura de l'Ebre. És l'expedició dels poetes cap a Sardenya. Ausias, Jordi de Sant Jordi, Andreu Febrer i el canonge de la Seu de Lleida, Alfons de Borja, que amb el temps va ser Calix III. March, des de l'any 20 a l'any 25, està lluitant per Alfons el Magnànim a la mar. La primera campanya italiana del Magnànim a les illes de Còrsega, de Sardenya i després encara de Sicília. Per tant, des d'aquest punt de vista té una formació convencional, la formació cavalleresca convencional, però té una formació llibresca que no tots els nobles tenien. Si com la mar se plany greument te crida, com dos forts vents la baten igualment, un de levant i altre de ponent, que dura tant fins un vent de jaquida, sa força gran per lo més poderós. March té un absolut coneixement dels vents per la seva experiència nàutica i, a més, coneix perfectament per a què s'empren cada algun dels artefactes i utensilis que serveixen per al govern de la nau. Coneix perfectament per a què serveix la brúixola i la empra com a imatges marines en els seus poemes. Coneix perfectament l'escandall, per a què serveix l'escandall i si serveix concretament en una nau per a sondejar, per a sondar i coneixen les característiques del sòl marí, l'empra concretament per a aprofundir en el cor de l'amada i per a saber d'alguna manera què està tocant allà dins.